I jo ja hi tornem a ser, 8 anys després, en 3 segons, van tornar a connectar com si no ho haguessin deixat mai. Aixec la mà com un llençol d'arenes lentes i cians i rep ses forces ondulants de tots els oceans. Bona tarda. Pau, què tal? Jo, Miquel, com estàs? Molt bé. Benvinguts. Hola. Ai, que bé. Pete, quina alegria quan hi ha convidats així, eh? Que ens ve molt de gust. Enhorabona, benvinguts de nou. Gràcies. Fa 9 anys que us esperem, eh? Nosaltres també, eh? Un editor van 9 anys a venir. Què us diu la gent? Bé, fins ara la gent us deia que jo que he continuat una mica fent discos i això, hem llegit, un poc el relleu d'Antònia Font, pues, no, mai ha aturat la gent de demanar que tornàssim i amb en Pau i això, i al final ha arribat un moment que tant ha insistit tothom que hem dit venga. Era forta la pressió, Pau, per Mallorca i per tot arreu, dient-te quan torneu, quan torneu, quan torneu. Era sorprenent, sobretot aquests darrers anys. Lo normal, lo que mos imaginàvem, que passaria 2-3 anys i després la cosa baixaria, no? I no ha estat així. I era sorprenent, era agradable, no? Il·lusionant. Il·lusionant ara per fer realitat aquesta tornada, però sí, sorprenent que no, que Estiliu no se pallàs. Sí, sí. En Joan Miquel l'hem sentit, l'hem llegit, hem anat seguint una mica la seva trajectòria. A tu tenim una mica més perdut de la pista. Aquest Museu de la Jugueta, com ha anat aquesta experiència? Perquè vas començar per un camí que no tenies abans. El Museu de la Jugueta va ser un projecte molt, molt xulo i molt, molt guapo. Era, la veritat, l'espai era increïble. I el que passa és que teníem una idea de fer, el meu germà i jo, no? Vam engafar, teníem una idea de fer una cosa de berenar i dinar, no? En el final, se va convertir en sopars i cap de setmana, que era el que... No el vent d'Antònia Font, no? Que perds un pot de vida social, no? I vàrem acabar fent vespres i espectacles i teatres i... Però bé, la veritat és que va ser un projecte molt bo. Jo sé que ell cantava als seus fills. Home, a casa entenc que ell cantar ha hagut de seguir cantant. Sí, cantar no m'he aturat de cantar, jo sempre cant, sempre cant. O mentalment sempre tenc una cançó. O els versos van per aquí dins. I sempre que puig, tant. I els meus fills, clar, són un... Parlàvem avui, és un públic difícil, perquè si no els agrada, no els agrada, no? Molt sincer, eh? Molt sincer. Però m'ha anat bé, de moment m'ha anat bé. Avui els tenim aquí per presentar aquest disc, Un Minut Estroboscòpica, 10 cançons que sonen 100% Antònia Font. Entenc que ho buscàveu, i us fa feliços veure que heu aconseguit allò que volíeu, que és que la gent no hagués oblidat el so que tant els agradava? Era una cosa que... Crec que el que sabia, crec que el que tocava ara, no? Fer un disc que no fos un experiment, ni una raresa, ni res de tot això, no? La gent volia Antònia Font i han donat, doncs, el que nosaltres pensàvem, honestament, que era Antònia Font, no? Que és això, fantasia, versos, veu d'en Pau ben forta, un disc que sigui com un cos, però a la vegada tot molt variat, no sé. Crec que hem fet un disc que és... A mi és absurd dir això, però és un disc que és molt Antònia Font, no? No, no, hi ha gent que evoluciona i que busques altres sons i hi ha grups que quan fa un temps que no els sents el que vols és tornar-te a rapar aquell so que t'agrada. Sí, ha estat una mica això. Hem vist que el que volia la gent era això i, per tant, no m'ho han complicat i... Bueno, no era fàcil. Quasi era més... Digues, digues. Ets el compositor. Sí. I, per tant, tot aquest temps has seguit composant. Sí. I compons diferent per Antònia Font que per... Clar, clar que sí, perquè, clar, jo, en el meu discos, a l'etapa del disc, posa el meu nom i faci el que faci, sempre serà un disc meu, no? Tant puc fer un disc de música pop com un disc instrumental dodecafònic i allà posa Joan Miquel Oliver, o després obris i resulta que no és un disc, és un llibre, i posa el meu nom i ja està, no? En canvi, Antònia Font és veritat que sí que... Bueno, que té un so, que té unes temàtiques, té una estètica i, sobretot, té molt de públic que espera una mica
trobar-se una cosa, bueno, Antònia Font, que varen deixar fa 8 anys, no? Sí, sí. De fet, les cançons són molt vostres i són cançons molt optimistes o amb molta vitalitat, que en l'entorn en el que ens trobem ve com especialment de gust, també, trobar-te un disc que et fa somriure i que t'aixeca una mica l'ànim. Sí, sí, sí. Bé, Antònia Font és un poc això, també, eh? Però per aquest disc, ho parlàvem, una diferència que hi ha d'aquest disc gairebé tots els altres és que acaba el disc a dalt. No? Sempre els nostres discos acabaven tranquils, acabaven, no? Enxabats, tranquils, per anar a dormir, no? Pareix. I en aquest, acabem a dalt, la darrera cançó és molt alegre, molt optimista, sí, com ha dit. Sí, sí. Però Antònia Font, al final, jo crec que era això, no? Optimisme, mediterrani, mallorquí, vida. No, vida i un món imaginari, no, per anar voltant allà on i la llum estroboscòpica, que jo sóc una ignorant i suposo la, que la PT no ha anat tant a discoteques com els altres segurament, que és aquella llum que et posa tot per seqüències, quan estàs a la discoteca, és per aquesta llum que te fa així com un robot, no? Exacte. És una cosa que es va inventar per estudiar el moviment, el moviment, no? Quan un camina, sí, sí. Un cor, tal. I, bueno, i en la cançó, bueno, figura que vas amb un cotxe, diu, baix un sostre verd, que seria com si fos un sostre de fulles, que passes per uns arbres, i clar, i la llum del sol, doncs, quan passes per davall, te fa aquest estroboscòpic, i tanques els ulls i veus flaixos vermells. Sí, sí. Hi ha un fragment, em sembla, preparat d'un minut estroboscòpic, que va, anem a gaudir-lo un moment, va. Vas pellant botets, gires es volant en el ritme de sa música i sa llum mos invadeix. Baix un sostre verd, sa claror de sol, un minut estroboscòpica. Una gran cançó amb un gran també videoclip de presentació. Pel que fa a les lletres, que també són al 100% Antònia Font, abans, investigant sobre el que expliquéssim al Joan Miquel, diu en una entrevista, somiava amb un viatge a llocs desconeguts del meu cervell que encara desconeixia. Com es fa això? Anar a llocs teus, que, no, que encara no... Bueno, no sé, se tracta de... Jo crec molt amb el poder de la imaginació, no? I el que ha dit en Pau crec que explica molt bé com és Antònia Font, o sigui, és un lloc allà on... Tot quadra, tot és perfecte, tot funciona, tot és bell, tot té sentit, tot és divertit, vull dir, precisament el contrari de com pot ser la realitat, no? La realitat ha molt d'elements desordenats, hi ha sordidesa, hi ha avorriment, hi ha dies grisos i tot això, no? I els discos d'Antònia Font, com crec que són els discos de molta gent, i llibres, i quadros, i tot el que vulguis, i teatre, i tot això, precisament és, tu crees una obra on tot, diguéssim, funciona durant, jo què sé, en el cas d'Antònia Font, durant mitja hora, tens la sensació de que tot està funcionant. No? Sí, tot rutlla. Exactament. I que et posa una mica en sintonia amb el que t'envolta. L'any 2018, estàveu separats, va haver un concert en suport a Valtònic, i allà, Pau, què va passar? Bueno, què va passar allí? Què es va encendre allà? Allà... Hi va una connexió, una altra vegada amb públic. Estem veient les imatges, eh? Ara, mira. Aquell concert que es va fer per als morts, digues. Va ser una connexió molt directa amb el públic, que no m'ho esperàvem, i una connexió amb el grup, també, que tampoc mos acabàvem d'esperar, no? Sabíem que bé, que evidentment mos entendríem, però perquè m'hauríem d'estar tan de temps damunt l'escenari, però va ser tan evident i tan ràpid, no?, la connexió directa tot d'una. I tu, bueno, això em va tocar molta fibra, sí. Sí, sí. Aquí, aquest és el moment en què en aquest concert tornau a tocar. Clar, després de 5 anys de separats, qui va gaudir d'aquest concert era com un regal que els hi fèieu. Dic, mira, fem un parèntesi i tornem a pujar a l'escenari. Per tant, entenc que es va viure com si fos una única vegada, que per sort ara no serà l'última, que és la gira que ara començareu. Quantes ganes hi ha d'actuar en directe? Jo és que ara sentia en Pau parlar... Són poquets dies, eh? Se'm ficava la pell de gallina només d'imaginar-me en un concert dels Antònia Font. Ja m'estava emocionant. Quantes ganes hi ha de tornar a pujar a l'escenari? Pues moltíssimes. La veritat és que... Bé, veus aquestes imatges i flipes, no? És que
clar, nosaltres se mos havia oblidat una mica el que significava aquesta potència que tenen 8.000 persones cridant com si, vamos, com si estiguessin caigant per un precipici. És que te quedes sort, no? I aquesta sensació, i uah... També arribeu en el millor moment, perquè arribeu just ara que obrin les portes i podem tornar tots els concerts. Bueno, de fet, hem hagut... De fet, està bé això que dius, perquè de fet hem hagut de retardar tot el projecte, com han fet tots els grups. Ara Rosalía, Mishima, tothom treu disc ara, perquè no tenia sentit treure un disc, o no convenia treure un disc si no pots tocar en directe. No pots gaudir-lo, que és una part molt important de la música i dels músics. Té poc sentit si no hi ha aquesta sensació de directe. Abans li comentava a la PT, els Manel us van dedicar una cançó quan us vau separar, es deia Banda de Rock, com dient, què s'ha fet d'aquell grup que tant ens agradava i tal? Us vindria de gust una cançó de benvinguda que us tornin a rebre, dient, mira, vam fer una cançó que han tornat per fi els Antonio Font. El sector com us ha rebut? Bé, o sigui, la veritat és que hi ha companyerisme i reps pues, whatsapps i tal, de la gent que escolta els discos i tal. No ha estat tampoc cap passada, no? Ja vindrà. La gent és tranquil·la, ho escolta a casa seva, esperen i tal. És un poc recent, tot plegat. D'avui, clar, és que ha sigut des d'avui que la gent pot gaudir les cançons. Però bé, confio que els hagi agradat. Segur que sí. Va, per acabar, gires. On us podem veure? Quan hem d'anar? Com ho hem de fer per dir-vos-ho que venim? Mira, dia 18 de juny. Bueno, primer començàvem 11 de juny a les Primavera Sound, però qui no tingui entrada serà difícil, perquè ja està ple. Després dia 18 de juny a Inca, a Mallorca, és l'únic que fem a Mallorca, per tant, és Mallorca que vulguin venir, han de venir allà, de moment no. Després dia 9 de juliol a València, i després 15 d'octubre en el Palau Sant Jordi. De moment tenim això. Tancant 2022 així, i per 2023 doncs, en vendran, si no sabem més, encara no està respectat. Apunta, PT, Joan, apunta les dates, que anirem, no a totes, que potser no podrem, però a moltes d'aquestes. Han tornat els Antonio Font i estem molt contents i feliços de poder-vos-ho explicar. Pau, Joan Miquel, un plaer. Moltes gràcies. Molta sort i que gaudiu d'aquest nou viatge que també ens regaleu a nosaltres. Fantàstic, gràcies. Amb els Antonio Font.